Hola, molt bona vespre. D'ací estem un dia més puntuals a la cita, quan arriba el test de magazín a Telesafors. Saludem de nou des de l'hotel RH Bairén, de la platja de Gandia. Avui es proposem dos assumptes. Per una banda, anem a parlar d'un concert solidari, música solidària. Una vegada més, s'agafen de la mà el Pub Dublín i Astea Safor, l'associació de la Safor de malalts afectats per el trastorn d'espectre autista. Així és que anem a parlar d'aquest concert solidari que tindrà lloc aquest pròxim dissabte, després demà, a favor d'Astea Safor. Prenguin nota en la seva agenda. L'altre contingut es porta fins al Palau Ducal de Gandia. Sí, anem de nou al Palau Ducal de Gandia perquè estan preparades unes sorpreses, activitats que arrenquen en aquestes festes de Nadal i que aniran més enllà del calendari. Ens ho contarà la seva directora, la directora del Palau Ducal, Malvina Sant. Així és que, preparats, comencem. Estan veient el cartell que anuncia aquest concert solidari, Rock Solidari, és la setena edició que es desenvolupa en el Pub Dublín, d'ací de la platja de Gandia, sobre l'escenari de Soul Lomonics, un concert que estarà a càrrec, a benefici d'Astea Safor, l'associació de la Safor de Trastorn d'Espectre Autista, una cita més amb la solidaritat de la mà de la música en el Pub Dublín este pròxim dissabte. Així és que prenguen bona nota. Ja veuen, aquest és el tema que ens ocupa en aquest primer tram del temps de magazín a Telesafor. Un concert, per cert, que aquesta casa, a través dels 40 Clàssic i Telesafor, recolzem, perquè són moltes les entitats, empreses, que volen estar al costat d'una nova iniciativa solidària en el PAF Dublín. I a nosaltres, tot un agitador musical, així vol que li diguem, i la veritat és que té tota la raó. José Luis Larroca, José Luis, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Pues, una agitació més, no? Solidària. Així estem un any més i bueno, pues, la meva satisfacció personal de que un any més això està en marxa i en guany comptem amb una banda que ara es tindrem així i es podràs entrevistar, que són unes bèsties damunt de l'escenari, fent la seva música increïble que fan, perquè toquen, barregen el soul, el funky, algo espectacular que no ens puguem perdre. I, a més, ajudant a una bona causa. Així és, és tot complet. A nosaltres, dos membres d'aquest grup de Soul Lomonics que pujareu a l'escenari, com a bateria, José Domingo García. José Domingo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I com a bajista, Manolo Recio. Manolo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, crec que, m'ho comentava abans José Luis, és la primera vegada que aneu a... Vosaltres veniu de... De Dénia. De Dénia. Allí es va formar el grup? Sí, la banda es forma entre Dénia i Pedreguer i es comencem ahir, volíem fer soul i funk i aquest tipus de música. I la veritat és que ja portem 7 anys. Això anava a dir, 7 anys ja sobre recorregut els escenaris i satisfets del recorregut de la trajectòria del grup? Sí, més que mai. La veritat és que sí, trobem que estem en un bon moment i sense parar. Mm. És la primera vegada que aneu a tocar en Gandia? Sí, en Gandia la primera vegada que toquem en aquesta formació, sí. Sí, estem tocant a València, a Alacant, han estat a Madrid, a Avilés, o sea, a Valladolid, han estat corregents i justament així al costat que estem és on més difícil ens costa, saps? On més costa vindre és propet de casa. Ah, i suposo que serà una cita especial, perquè allò de tocar... que sona la música a favor d'una causa com és aquesta a benefici d'Astea Safor, suposa que això anima encara més, no?, sobre l'escenari. Sí, sí, home, sempre fer una bona acció és molt important i que ara el que li faci falta tindre una ajuda és prou important fer-ho. Mm. Parlem un poc més, anem a conèixer un poc més el grup de Soul Lomonics. Clar, el nom ho diu, el soul és la base, la peça fonamental del grup. Des del principi. La base és soul, rhythm and blues i funk. El que vinga ho veuràs. Tenim un cantant que és especialment per això, saps? No només com és ell, sinó per la seva veu i com es maneja en l'escenari, i és un frontman especial per aquest tipus de música. És molta actitud i molt enèrgic. O sigui, Soul Lomonics es caracteritza per l'energia a l'hora de tocar. Sí. I la intensitat, m'agrada molt dir. Clar, aquesta cosa que acabes de dir, també un poc com a expert musical, José Luis, la intensitat jo crec que és el concepte que defineix el soul, no? Sí, sobretot i el ball, no? Perquè la gent que vinga a veure-nos, jo sé que va estar, jo que s'he vist i es conec, sé que va estar ballant tota la nit, perquè és impossible no ballar en ells, no? I això també és un plus per a quan tu fas un event o alguna cosa que la gent se ho passa bé, disfruta.
es súper importante. Y bueno, después pasa lo que pasa, que después todo el mundo va diciendo, me cago en la sombra, quin grup, no? Vaig veure l'altre dia i tal. Sí. Perquè a més se mereixien ja un poquet tocar a Gandia, no? Que n'hi ha que anar tancant algunes, alguns huecos que n'hi ha ahí musicals en la ciutat de Gandia, no? Mm. I a més, estem parlant, bueno, anem a recordar les dades. Després demà, dissabte, serà ese concert en el PAF Dublín. A partir de quina hora? Más o menos obriran les portes sobre 10, 10 i mitja, una cosa així. Mm. Jo calculo que a les 10, no? Ah. Una entrada de 6 euros, ¿vale? Y bueno, que es poden adquirir ja les entrades. Les entrades se poden adquirir ja en el mateix pub Dublín o en el Hotel Borja, que fem sempre molt d'hincapié perquè l'Hotel Borja està obert les 24 hores del dia. Entonces és molt còmode parar allí davant, baixar, comprar les entrades i arribar. No n'hi ha excusa per a no... Efectivament, ninguna excusa. És que el meu horari laboral no pot ser a les 3 hores del matí, si vols. Sí, perfectament. De Sol Homònics, quants sou? Quants membres? Pues, ara mateixa som 8. El que passa és que un d'ells està en una universitat de música moderna en La Haia, en Holanda, i està fent allí els seus estudis. I, bueno, segurament per al dissabte estiga així. Molt possible. Se'n va a formar-se i això es beneficia tot el grup. Sí, sí, per supost. Té un cabet especial per a la música. La secció de vents és molt potent. Ja es coneixeu? Sou un grup d'amics? Érem veïns. O va ser la música l'excusa per a conèixer-vos? Nosaltres dos érem veïns. Jugàvem i mos tiràvem pedres al carrer. I, bueno, sí, m'han conegut tota la vida. I pràcticament... Sí, no a la millor tota la banda, sí, però sí que han tingut contacte entre nosaltres i, bueno, al final, pues, hem acabat junts, la veritat és que sí. I això de la música, anomenat abans els diferents jocs per on heu estat, clar, molts quilòmetres, molta carretera, molt d'assaig, això té que ser una forma de vida per a dur-lo i estar 7 anys, com heu dit que esteu. Això és una forma de vida? La música és la vostra passió, la vostra vida? O també teniu temps per a... Tenim temps per a altres coses. D'ensaig en ensaig, la veritat és que ja, si toques molt i ja et vas traguent coses. Ara estem gravant un altre disco, perquè tenim un EP ja que està en Spotify, en totes les plataformes, i en la música nostra, i ara estem fent un altre. I, bueno, ensaig és per ensajar els temes nous que estàs traguent i la feina que estàs fent. Però realment la veritat és que toquem prou i vas rodant molt i el maneges molt i ahir és on fas de veritat el teu ensai, és on es fa la banda. Perquè si estàs ensajant molt, molt de temps i no vas rodant-te fora, no cregues que vas a fer molt. Sí, som una banda de directe, o sigui, bàsicament a nosaltres el que ens agrada és el directe. Òbviament, pues, tens que passar de tant en tant per l'estudi de gravació, per traure i donar-te a conèixer, però som una banda de directe. El face-to-face, el cara a cara en el públic. Sí, sí, sí. Això després demà en el Pub Dublín ho teniu perfecte. El directe, sí, sí. Cara a cara en el públic, això és una màgia especial, no? Volem si caben tots damunt de l'escenari. No són un grapat, però bueno. Hi ha que fer una ampliació. Sí. No, la veritat és que és un luxe. Una cosa, ja perquè volem també, sempre que vens, José Luis, en estos concerts solidaris a favor d'Estea Safor, aprofitem per a que cal que sigui un parell de minutets des d'Estea Safor i recorden la tasca que fan i els agraïments que vos fan per estar, en aquest cas a vosaltres, de Sol Homònics. No res, cal que sigui en una paraula, motius per als quals la gent no pot faltar aquest pròxim dissabte en ese concert en el Pub Dublín per a disfrutar de la vostra música com a Sol Homònics. De Sol Homònics, que no se m'oblidi l'article. Per què no poden faltar? Perquè van a ballar, van a disfrutar i els diners es van a invertir en una bona cosa, com són els xiquets que tenen l'espectre autista, que no puguen faltar a aquesta cita mai, ningun any. José Domingo, Manolo, motius? Jo penso que igual, principalment per a ajudar a esta fundació, a este event, no? I després que van a disfrutar i ens van a veure que mai han estat així i veuran algo no especial, diguem, i diferent, però sí que és algo diferent de lo que n'hi ha per així. Ah. Saps? No n'hi ha... Diferent. Diferent completament. Una banda diferent de soul... Diferent i únic. Únic, pura, de veritat. Manolo, per què no poden faltar? No poden faltar perquè n'hi ha que solidaritzar-se. És col·laborar i a banda passant-ho bé. O sea, I jo vaig afegir, perquè van escoltar bona música, de la mà de Sol Homònics. Bueno. Jo també tinc que agrair-los a ells, que s'ho vaig dir i ens van dir que sí, que això també és important. Evidentment, sí. És important.
Molt bé, així em dóna gust la gent implicada, en aquest cas, a través de la música. Moltes gràcies. De nou, anem a escoltar ara un poc algunes de les representants d'Astea Safor per a dir si estan encantades amb la vostra participació. Moltes gràcies i a triomfar este pròxim dissabte. Gràcies, gràcies a tu. Gràcies. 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 Seguim, punt i seguit, perquè anem a veure què opinen des d'Astea Safor. Ja anem a rematar esta entrevista amb dues membres de l'associació que va beneficiar-se des d'Ines Carrecàter en aquest concert solidari del pròxim dissabte, recorden, en el Pub Dublín amb The Soulo Monix. Elles són Celia Olcina. Celia, bona vesprada. Bona vesprada. I Rosa Bertó. Rosa, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que satisfetes una vegada més, ho comentava en José Luis, esta és la setena edició que es fa en el Pub Dublín i dona gust veure que músics s'impliquen de la mà de José Luis per a contribuir a la vostra causa, no? Així és satisfacció és. Absoluta, suposo. Sí, satisfacció i aconseguir sorprendre-nos any rere any apostant per gent que no se coneix i de veres que al final la nit resulta sempre un èxit. Sí, i a més el fet de que gent que no coneixeu de res, que s'involucre, que li diguen només toca la porta a José Luis, diuen sí, ahí estarem. Clar, perquè són recaptacions necessàries per a que en aquest cas vosaltres, Astea Safor, pugueu continuar, no?, desenvolupant les vostres activitats per ajudar als afectats, malalts, familiars. La majoria són familiars i el que fem sobretot és dar-los un suport de moment esportiu, perquè per a aquests nens i adolescents no hi ha nada indicat per a ells i necessiten molta ajuda d'apoyos professionals, entonces sempre aconseguim recoger algo de diner perquè ells puguin estar un poquito més integrats dentro de la societat, que és lo que tant nos cuesta. No estar apartados, sinó fer su dia a dia més igual a tots, que és lo importante. Jo no sé, perquè no és la primera vegada que parlem amb vosaltres. Astea Safor, des de quan està constituïda, des de quan esteu treballant? Des de l'any 2011 ens van constituir com a associació. Des d'uns anys enrere estàvem, però érem famílies disperses, entonces sí. L'any 2011 ja ens constituïm. De forma oficial porteu uns 8 anys. I el balanç que feu? Positiu, positiu perquè només el xicotet recolzament que puguem aportar-nos unes famílies en altres i el que hem aconseguit en el tema de a nivell esportiu ens dona molta alegria i molta satisfacció. Anem a recordar, perquè allò important és que la gent acudís, que és omplir el Pub Dublín este pròxim dissabte. Sí, és important. Després demà. Abans comentàvem dos punts de venda, el Pub Dublín, l'Hotel Borja en Gandia, però afegim un tercer. Veritat? Sí, la tienda Valentina en Gandía, en Duque Carlos de Borja, número 24. La tienda Valentina Gandía, calle Duque Carlos de Borja, número 24. Sí. Ahí están ya las entradas a la venta para ir disfrutar de buena música y contribuir a la causa solidaria. Pues molt bé, Celia i Rosa, moltíssimes gràcies, enhorabona per tota aquesta tasca i el dissabte a disfrutar-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, nosaltres ara volem posar el punt final perquè jo voldria que en aquest cas José Luis, José i Manolo que estan hem parlat per acabar esta entrevista amb este grup esta foto de família. Així és que moltíssimes gràcies a vendre moltes entrades el dissabte a omplir el Pub Dublín i a disfrutar de bona música. Llavors hi tornem a parlar amb vosaltres, amb de Soulo Monix, per a interessar-nos més pel vostre grup. Moltíssimes gràcies. Fins una pròxima. Gràcies. Res, adéu. Gràcies. Posem el punt i seguit a aquest test de magazine a Teresa Fort, perquè ara ens traslladem així, com a acte de màgia, fins al Palau Ducal, perquè també ha incitat una nova línia d'activitats pensades a disfrutar en família. I comencen en el context d'aquestes festes nadalenques. I és que ens acompanyen al Palau Ducal. Ja estem en el Palau Ducal de Gandia i el Nadal Palau. És la proposta d'aquest Palau Ducal d'Esborja de Gandia com a activitat familiar per a aquests dies de Nadal. I volem que ens ho conte la seva directora, Balbina Sendra. Balbina, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Estem així en el Pati d'Armes, que precisament serà un dels escenaris de l'oferta que heu preparat per a aquests dies de festes de Nadal, que tot arranca aquest dissabte, després demà, i després, durant els pròxims dos dissabtes, crec que és, el nom exacte és el Nadal Palau. Comenta-s'ho un poc, però tot és en família, això que quede ben clar. Això és claríssim, això ha sigut
Este any el que hem intentat és tindre una activitat un poc concreta per a estos dies, concreta en el sentit de que sempre tenim pues, activitat per a tots, per a xiquets, per a adults, per a tal. Ara volem fer un taller que aune tant adults com a xiquets, però que es base no en la generalitat de normalment d'una visita, sinó en cosetes molt concretes de dins de la visita, però sí, té que ser familiar. És un joc entre pares, fills, tios, nebots, abuelos, nets, com vulguin, però els xiquets sempre van anar acompanyats i van a aprendre junts, els adults i els xiquets. Clar, és una oferta molt atractiva que cal aprofitar perquè, sobretot, jo crec que això també es fa és fomentar les relacions entre els membres de la família, que moltes vegades pel ritme que portem, per les tradicions que tenim de tant de tecnologia, és fomentar un poc aquesta relació i aprofitant aquests dies que ja t'és lliure i cal aprofitar-ho. I què millor que fer-ho en el Palau Ducal? Com comença? Perquè són grups de màxim de moltes persones? Són grups de màxim, són entre 50 i 60 persones, tinguent en compte que més o menys la meitat tindrien que ser xiquets i l'altra meitat adults, no? que van jugant. I és un poc això, l'intentar que la família, més en estos dies, que els xiquets no van al col·legi, que els pares volen anar de compres, que els xiquets van cap amunt i cap avall i no sabem massa bé, pues tindre així en el centre històric, en un lloc de, on es fan moltes compres, on es maneja moltíssim la gent, es fan els mercadets i tal, tindre una activitat que puguen compartir també, però no sols pel carrer, sinó dins del palau, que puguen fer coses junts, sobretot ja dic, la idea d'aprendre, aprendre junts, perquè encara que un pare o un tio o un abuelo hagi estat en una visita, n'hi ha detalls que pot aprendre en esta visita i jugant s'aprèn i aprenem tots. Això de jugar comentes un poc per altre detall perquè es tracta de donar a conèixer a través dels personatges ja crear un poc, fomentar la creativitat perquè, per exemple, em comentaves abans que una visita pot ser que arriben al Saló de Corones, explicar un poc qui era X personatge i proposar un exemple. Bàsicament, quan arriben així, començarem amb Francesc de Borja, com sempre, que és l'anfitrió de tot. Entonces, Francesc de Borja està en Nadal i necessita decorar el palau, però cada època, o sigui, cada sala és d'una època i cada època requereix un estil. Entonces, anem a fixar-nos en el que n'hi ha ja decorat per veure què anem a posar-li este Nadal. I ahí està el joc en el que pares i fills, i com dic, adults i xiquets, juguen en aquest sentit en plàsticament i dibuixen també per a poder decorar el palau al seu gust i per a poder decorar este pati, bàsicament. Suposo, Balbina, que per a participar en aquesta iniciativa caldrà fer una... inscriure's, no?, estem parlant de grups, n'hi ha que organitzar-ho. Sí, tenim que reservar plaça, sobretot reservar la plaça, cridar, tenim el número de telèfon, el 962871465, o al correu visites@palauducal.com i dir la quantitat de persones que van a vindre per a poder reservar-los la plaça i que no se'ns vagi de les mans el grup o se'ns quede curt d'alguna manera. No. Si no s'ha donat temps a anotar-ho, tranquils, perquè apareix en pantalla el número de telèfon i el correu electrònic per a apuntar-se. Recorden, tot arranca després demà dissabte, després el dissabte dia 28 i el 4 de gener. I són a les 12:30, una bona hora, no?, de migdia, sobremesa. Són a les 12:30, per aquells que em ve a bona hora de casa, que puguen anar a fer l'esmorzaret i després poder-se'n vindre així un poquet antes de dinar. És l'hora que normalment fem les activitats quan fem teatralitzades i és una bona hora per a que vinga la gent. Sí. És la primera vegada que es fa una activitat concreta per al Nadal, perquè sempre en Nadal, sí, no tanquen les portes del Palau Ducal, però oferta concreta és la primera vegada. És la primera vegada que fem una oferta concreta per a Nadal a nivell de producte nadalenc, en aquest sentit, sí. I és la primera vegada que fem un producte conjunt adults-xiquets. Ah. És a dir, tot és un poquet la primera vegada, però sobretot en Nadal nosaltres tenim... és més una època d'estar al carrer, la gent es maneja, i de vegades pareix que una visita normal o habitual no és el que busca la gent. Cal buscar pues, altre tipus de productes que li puguen ser atractius, i en aquest cas un producte que té un preu especial, que siguen uns dies on el que entre en totes les facilitats. Hem posat un preu de 4 euros tant per adults com per a xiquets, és a dir, el preu per als dos, normalment 4 euros és el que paga un xiquet quan arriba així i fa una visita. En aquest cas, 4 euros per als pares i per als xiquets i poden gaudir els dos de l'activitat per el mateix preu. Ah,
veritat és que cal aprofitar aquesta oferta que arriba per el Nadal així al Palau Ducal de Gandia. Comentaves abans un poc, al fil d'aquest dia últim que has dit, que és fer una cosa diferent. Jo crec que cada vegada, i això ho tenim molt clar així en l'equip del Palau Ducal, clar, perquè estan les visites teatralitzades, però cal anar oferint productes per a fer més atractiu encara, si cap, el vindre al Palau Ducal com a producte turístic. Sí, nosaltres des de ja duem una línia fa uns 3 anys, però més acusadament des de fa 2 anys. Sempre hem pensat que cal ser un producte turístic per a ser sostenible. Busquem la sostenibilitat de l'edifici. Per això hem de tindre tot tipus d'activitats. El que hem buscat des d'un primer moment, quan hem començat en la gestió, és buscar tot tipus d'activitats que puguen entrar des dels 4 euros fins a 70. És a dir, n'hi ha tot tipus d'activitats diferents per a que pugui gaudir qualsevol persona. Sí. Depenent de l'activitat que tries, tindrà un preu i tindrà un format i tindrà un tipus d'especialització de cara al públic, però pots gaudir del Palau des d'un mínim, inclús gratuïtament entrant en el pati perquè n'hi ha una activitat en el pati, sí, fins a un producte com un sopar borja en estiu. Però sí, el que busquem sempre és fer producte i diversificar aquest producte, perquè sense producte no tenim sostenibilitat i no podríem obrir les portes tots els dies. Estem parlant d'este marc del Palau Ducal que acull des d'activitats relacionades amb la gastronomia, activitats relacionades amb la música, activitats relacionades amb l'art, com per exemple la sala d'exposicions o d'altres activitats que hi ha, que són molts col·lectius, entitats. El Saló de Corones jo crec que pràcticament tots els dies té una activitat. Afortunadament és molta la gent que es fixa en el producal per a omplir. No? I ara, recordem, el Nadal, Palau, és la proposta que ens arriba després de demà dissabte, és la primera. Ja saben, tenen un número de telèfon i un correu electrònic per a contactar, fer la seva reserva. Ja ho ha dit, parlem de famílies, no es tracta del pare, la mare i els xiquets o xiquetes, sinó també el tio, la tia, el iaio, la iaia, hi cabe tots, el cunyat, la cunyà, tots caben. Tots, el xiquet que té que vindre acompanyat d'un adult, dos adults, és que vulguin, i ja el dic, en un preu acoplat per a cada un i tots preu infantil. És a dir, que sí, hem igualat a tots el preu infantil. Ah. I clar, és molt atractiu allò, sobretot per als nanos de casa, el dir, escolteu, anem al Palau Ducal perquè tenim l'oportunitat de dissenyar la decoració que estarà lluint en el pati d'armes, però sempre en esa lliçó que es dona, perquè n'hi ha que pensar en una època històrica concreta, que van a conèixer molt bé tot això de la mà de tot l'equip de professionals del Palau Ducal de Gandia. Malvina Senda, com a director del Palau, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de nou, per contar-nos aquesta nova iniciativa. Jo suposo que la idea serà, si hi ha bon resultat, que ja sigui una constant, no? Aquesta és la idea. Com sempre, comencem fent una prova, i una prova no de lo que és l'activitat en si, perquè l'activitat està, com la fem sempre, està molt ben ideada i molt ben pensada, una prova de veure a la gent què és el que li agrada i què és el que li atrau, i si al Nadal n'hi ha Palau o prefereixen fer altres coses. Però si n'hi ha Palau, des de luego el Palau es posarà un producte a la seva disposició que es pot ampliar de cara a altres anys o que es pot canviar i modificar segons les necessitats del públic. Adaptar-se, que això ho sabeu molt bé en el Palau Ducal. Malvina Senda, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, com sempre. Ja sabem, així posem el punt final, este test de magazín al Palau Ducal, el test de magazín a Telesafor, al Nadal, Palau, i és que el Palau Ducal de Gandia no tanca per les festes de Nadal, sinó que incrementa la seva activitat, i ja ho hem vist, interessant, val la pena aprofitar. Per nostra part, no res més. Per cert, que ara, durant aquests dies, a partir de demà, no hi haurà, en el test de magazín, anem a ocupar-lo amb un contingut molt especial. Menuts al Nadal, el menuts al col·le, una barreja en l'àmbit escolar que els escolars, l'alumnat de molts centres escolars que han volgut participar, es fan la seva proposta amb nadalenques. Així és que a partir de demà, i crec que fins al dia 3 de gener, cada dia en el test de magazín es convertís en pues, nadalenques cantades per alumnes de Gandia i d'altres localitats de la comarca de la Safor Valldigna. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció i així estem sempre, en Telesafor.